deia abans, normalment els pregons es fan des del balcó Però com que... I tenim una sala tan polivalent, es farà tot, absolutament tot, aquí a Can Costifont. Encara recordem quan l'alcalde ens va dir que farien una sala polivalent a... Vam quedar tan sorpresos. És que ens pensàvem que una sala polivalent era un gimnàs per policies, perquè es deixien posar a València, però després vam veure que no. Vam quedar sorpresos. En fi, parlant de Can Costifont. Terradellencs! Terradellenques! Sabeu quants anys fa que... tenim la sala polivalent de Can Costifont? Ho sabeu, això? Us dono una pista. Es va inaugurar per la... del 1999. Per tant, això vol dir que... va inaugurar aquest espai fa 18 anys.